I ara, per acabar, volem llegir-vos, entre les tres persones que formem ara mateix Paraula Viva, el fragment final de comiat del propi Fuster. Diu així: la Renaixença ha estat socialment un fracàs. Ha estat de tota manera un èxit. Si jo puc escriure avui aquest llibre, no és perquè els poetes de Guant i els d'Espardenya van fer llur feina més bé o més malament, però positiva? I encara, jo i els que venen darrere meu no som el testimoni d'una perduració i alhora d'una renovació important? No pas nosaltres, però tot allò que ens ha fet com som és el que ara mereixeria de ser analitzat. Deixem-ho per a la gent de les pròximes generacions. Sueca, febrer 1962.